Em dic Lluís Maria Corominas i se m'ha condemnat per desobediència al Tribunal Constitucional. La condemna finalment que se'ns ha imposat és de 20 mesos d'inhabilitació i una multa de 30.000 euros. Des de l'inici de la legislatura, de l'onzena legislatura, totes les resolucions que tenien a veure amb el procés, el Tribunal Constitucional doncs, les va anar perseguint. I nosaltres, com a mesa, sempre el que vam fer és que es pogués parlar, que es pogués debatre i, per tant, que es pogués tramitar qualsevol resolució, fos del procés o no fos del procés. La voluntat expressada pels parlamentaris, pel poble de Catalunya i pel govern no pot ser delicte i per això el govern és amnistia. Amnistia.